Bona joventut a mon canal, senyor Trencaclosques. Avui us explicaré què són les conlangs. Resposta ràpida. Un idioma inventat per algú o la mateixa comunitat que les fa. És a dir, imagina't milers de persones inventant idiomes i explicant-los al públic. Si pots suportar un concepte tan friqui, queda't perquè ara t'ensenyo la versió llarga. Per cert, dona'm un like, comenta el que et doni la gana i subscriu-te. Per què? No ho sé. És el que tot el món diu, ni tan sols segueix un like. Si us pregunteu per què aquest vídeo és parlat i no animat com a l'inici del meu canal en castellà és perquè 1. En aquest no hi ha text i 2. Estic en un projecte d'animació que trigarà molt, així que aprofitant, faig aquests vídeos. Es creu que la llengua creada i més antigua és la llengua de senyes albanesa. No és una cosa creada per diversió, sinó per comunicar-se de veritat. Com les comunitats nativoamericanes van crear son propi codi de senyes per entendre's entre diferents ètnies i tribus a l'arribada dels colonos anglesos i francesos, o per part del silbogomero, idioma creat pels guances, els natius de les Illes Canàries per comunicar-se entre ells i utilitzat a dia d'avui pels espanyols de l'illa de Gomera. No obstant, el primer conlang modern va ser l'oculista Polak Zamenhof, creador del famosíssim Esperanto i pioner d'un dels 3 tipus de conlangs dels que parlarem avui sense comptar els ancestrals que ja hem nombrat, és a dir, una llengua auxiliar. Aquest idioma tenia la intenció de ser parlat per tot el món i és la primera llengua creada amb parlants natius. Un pare xinès coneix una mexicana, el xinès no parla espanyol i la mexicana no parla xinès, però tots dos parlen esperanto, tenen un fill i com els pares es parlen entre ells en esperanto, el fill acaba per tenir com a llengua principal l'esperanto. Això mateix ha passat amb molts altres exemples, no és l'únic, no us flipeu. Mi nomiĝas Tina, mia frato nomiĝas Bojan, ni denaske parolas Esperanton. Mi nomiĝas Maja, Kaj mi danka? kaj nia patro kun ni ankaŭ parolis Esperanton kaj la patrino kroatan. No obstant, el ser primer de son tipus no va tenir exemples d'anteriors i no era de molt bona qualitat. A més, tomava com a referent llengües europees majoritàriament, doncs no és tan accessible pels asiàtics o gent d'altres països sense llengües europees. Degut a això, s'ha intentat refer millors versions però no han tingut tant d'èxit. Tot això encara hi ha gent que l'aprèn, no obstant. Hi ha una altra que, tot i encara no tenir parlants natius, està guanyant-li terreny a l'esperanto per no ser tan eurocentrista. Aquest és el toki pona. Sense excepcions que compliquen la llengua, és encara més fàcil i millor segons bastants persones. Toki, mi jan kia te sentakalo. Mama mili toki tawa mi kepeken toki pona. Mi ken toki ala e toki ini. Tempo ni mi lukin e kulupupi ni mi nasa pi toki. A part d'aquestes dues llengües, hi ha altres com l'interlingua, llengua amb la mateixa finalitat que l'esperanto, però a nivell de llengües natives. Salute, mi nomine es Martijn, io est Nederlandia. Io discoperiva interlingua in anno 2000 e lo immediatamente trovava una lingua molto fascinante e molto recognoscibile. O el full speak, el mateix però amb les llengües germàniques i de més. Una cosa semblant a això serien les llengües criolles, dues llengües que es fusionen en una sola i que acaben per ser la llengua principal de milers o de milions de persones com el crioll haitià. Bonjour, moi c'est Casteline Tilus, et moi sorti Haïti. Ma PC raconte l'histoire de la vie moi et pour dire comment arriver ici en Canada. O el crioll xaró. Mga jóvenes del presente generación posible hindi más conoce con el antes alcalde de la ciudad, Vitaliano Agan. Fuera ya lang, si ta discutir na eskwela acerca la historia de la ciudad, donde posible ta menciona con su nombre na clase. Alerta, no confondre una llengua criolla amb una llengua pidgin. Aquestes són quan les criolles encara no han sigut introduïdes a cap cultura i utilitzades només pel comerç. Això abans d'una llengua franco-mundial fora de l'imperi franco-germànic. Exemples d'aquests són el basc islandès o l'spanglish. Fora de les llengües utilitzades per un ús real tenim les 100% fictícies dins de la fantasia. Aquí s'hospeden les famoses llengües Klingon Pok mo bakbekawa. Edge chivotne chimume. Koblibam sho chukleje. o Dothraki. Asha sisidek. Hashmetyoriki misa niastiki. Siri shesna harimon. Majinko shije anae. La ya favu sisirok. Tiha tiorie zeana kastipe yaki. Fenar brana. Atasat ishna hales.
Hi ha usuaris d'internet que les creen pels seus propis mons. Només cal anar al subreddit de les conlines per topar-se amb una comunitat sencera parlant de ses llengües fictícies i sus mons. A YouTube mateix et pots trobar amb vídeos molt interessants de gent explicant ses llengües i mons. Tu només posa al teu cercador Showcase Conline i et trobaràs amb vídeos molt bons com Okalowak. Ete Okalayok e zoe imakayu shema welamanko makipiamanko lahamak tsulihim. Kuni achikikwi fahiu pepetek mafi hamachi hawanna, shache pokua pe soa shemehlawi, iminia tsa koi matete nia eteu tsotsonwa, koitewa islatunwa tatajwe. O el Tiriani. Сяга се преснярадна, сога се каснярадна, татя псерен, прена песарадна. Сяас негаят пафреш хоцмотна. Пахвев, каван, сахмани триадна, тамар триадна яхсинадна. Вени се ханата престев калфа мамнавия. Пахвев, мананахи. Taliases na tasi, pats na italianis na marisami... Perdoneu-me pronunciació. T'adverteixo que algunes d'aquestes llengües són només anglès modificat, i aquí tenim un altre tema. Gran part de la comunitat conline és anglosaxona, a causa de que és complicat que un gust passi d'una comunitat lingüística a una altra. Imagina't si aquest mateix gust parla de fer llengües a part, un embolic. Així que si vols aprendre a fer llengües, et deixo la descripció de tutorials en anglès. Després, hi ha un tercer grup, i és el de les llengües que, tot i no ser utilitzades per a una comunicació real, tampoc tenen l'hora. Exemple d'això és l'Ithquil. Una llengua específicament creada perquè sigui inaprendible, o del Kaidan Sanapflir Sangesuvom Gagvlim Kaiga. Pop sor vag was san ap vlir sang s u vom. Idioma en el que has de posar-te un barret o un altre depenent del que estiguis dient. I si per si no te n'has adonat, aquí podríem ficar un subgrup de conlangs, les fanlangs, idiomes fets per específicament fer riure com l'hiperpireta, que són una cosa així. No fa falta que us expliqui per què és sarcàstic, oi? Jo també faig els meus propis idiomes, dels que tenen una història de transfons i que explicaré en futurs vídeos. No us mentiré, no sóc J.R. Tolkien o David J. Peterson God, però igualment m'agrada fer-los. Segurament acabareu per veure'n un en un futur.